Hola, com esteu? Soc la mestra i anem a aprendre valencià. Avui toquen les paraules agudes, planes i esdrúixoles. El primer de tot és saber quan una paraula és aguda, quan és plana i quan és esdrúixola. Anem a veure. Depenent d'on estiga la síl·laba tònica, serà aguda, plana o esdrúixola. Si la síl·laba tònica, la síl·laba més forta, està en l'últim lloc, serà aguda. És el cas de cabàs. Cabàs. La síl·laba tònica és l'última, per tant és aguda. Si la síl·laba tònica està en el penúltim lloc, com és el cas de còmic, aguda, plana, serà plana. I si la síl·laba tònica està en l'antepenúltim lloc, com és el cas de música, serà esdrúixola. Bé, ara anem a veure quan podem accentuar les paraules agudes, planes i esdrúixoles. Quan podem accentuar les paraules agudes? Si acaben en vocal, as, es, is, os, us, en, in. És el cas de cabàs. Aguda que acaba en as, la puc accentuar. Anem a veure les planes. Les planes es poden accentuar quan no acaben en cap de les terminacions anteriors. Veiem còmic, la puc accentuar perquè la paraula no acaba en vocal, as, es, is, os, us, en, in. I per últim, les esdrúixoles. Les esdrúixoles sempre s'accentuen. D'acord? Ara anem a fer una activitat d'accentuació i practicarem. Bé, així tenim les paraules, anem a veure com s'accentuen. Pastís. El primer que hem de pensar és on està la síl·laba tònica. Pastís. La síl·laba tònica, vaig agarrar el roig millor, està així, en l'últim lloc. Per tant, aguda. Les agudes que acaben en as, es, is, os, us s'accentuen. Per tant, porta accent tancat en la i. Quilòmetre. La síl·laba tònica és aquesta, aguda, plana, esdrúixola, i les esdrúixoles sempre s'accentuen. Obert, quilòmetre. Córrer. La síl·laba tònica està així, en la plana. Plana que no acaba en as, es, is, os, us, en, in o vocal, la podem accentuar i sona tancada. Córrer. Plàstic. Una altra paraula plana que no acaba en as, es, is, os, us, en, in, la podem accentuar i la a sempre és oberta. Arròs. Arròs. La síl·laba tònica està en l'últim lloc, per tant, aguda que acaba en os, sí s'accentua i sona oberta. Arròs. Piràmide. És esdrúixola, aguda, plana, esdrúixola, i sempre s'accentuen. Oberta la. Anem a plàtan. Plàtan. És aguda, plana. És plana. Atenció, perquè no acaba en, in. Per tant, sí que la podem accentuar i la a sempre oberta. Física. Aguda, plana, és esdrúixola. Sempre s'accentuen i la i sempre és tancada. Per últim, botó. Botó és una paraula aguda que acaba en vocal i sí la podem accentuar. Sona tancada esa o. Botó. Bé, espero que us hagi ajudat. Moltes gràcies.